Sant Fèlix tornarà a marcar un any més el primer gran moment de la temporada castellera. A la plaça de la Vila de Vilafranca s'hi reuniran ara mateix les que són les quatre millors colles del món casteller amb un programa inicial que promet emocions fortes. Les prometen els encarregats d'obrir plaça aquest divendres, els locals castellers de Vilafranca. El repte dels verds és majúscul, descarregar els dos castells de 10 pisos per segona vegada a la seva història. Els vilafranquins arriben a la cita després d'haver completat ja dues vegades enguany el 3 de 10 i amb bones proves sobre el 4 de 10. A més, volen posar la cirereta, completant per primera vegada el monstre del 9 de 9 en forra, una actuació que es convertiria en la millor de la història. Tot i això, volen anar pas a pas. L'objectiu és el 4 de 10. O sigui, nosaltres anem a fer els dos castells de 10, que és el que ens interessa fer, i el 9 de 9 ha aparegut de cop i volta a l'assaig, ha anat bé, les proves han anat bé i ha aparegut allà. En segona posició actuarà divendres les Joves de Valls. Els vermells es presenten a Vilafranca com l'única colla que enguany ha descarregat un castell sense forra i un altre amb manilles. Una carta de presentació que volen aplicar a la plaça de la Vila. Així, el 2 de 8 sense forra i el Pilar de 8 amb manillats, ja descarregats enguany, i el 4 de 9 sense forra i el 2 de 9 amb forra i manilles, han de ser els protagonistes dels del carrer d'en Gasó per signar la que seria també la millor actuació del seu historial. Arribem molt bé, jo crec que és molt desitjable poder arribar a Sant Fèlix havent fet gran part de la feina. Si més no, evidentment, treballat ja està i jo crec que arribem en molt bon estat. El tercer torn serà per a la colla vella dels Xiquets de Valls. Els Rosats tenen també com a principals objectius els castells sense forra. Tot i que no podran arribar a Sant Fèlix amb el 2 de 8 i el 4 de 9 descarregats a plaça després de les caigudes d'aquest cap de setmana, la bona feina feta als darrers assajos fa que la confiança dels del Portal Nou en aquests castells sigui màxima. La tercera aposta dels vallencs podria passar pel 3 de 10 amb forra i manilles, el que podria acabar de completar el seu millor Sant Fèlix. Segurament ens hauria agradat arribar amb algun castell més descarregat dels molt grans, però bueno, hem quedat crec que el 4-9 amb quasi descarregat per molt poquet i amb el 2-8 amb algun problemet que ja no ens esperàvem. Però bé, així, els castells que portem són els que estem ensajant, els que hem fet, i crec que no em puc queixar de com arribem a Sant Fèlix. I les rondes de castells es tancarà la gran novetat del cartell d'enguany, una jove de Tarragona que torna a Sant Fèlix 5 anys després. Els del Cos del Bou arriben a Vilafranca després d'haver fet el salt la darrera setmana a la gamma extra per partida doble, amb el 2 de 9 i el Pilar de 8 amb manillats. Ara volen doblar l'aposta amb castells com el 5 de 9 amb forra, ja intentat enguany, i el 4 de 9 amb forra i agulla. L'última setmana ens ha anat molt bé estrenar el 2 de 9 i el Pilar de 8, són dos passos endavant importants i a sobre els hem repetit, i crec que en això la colla s'ha sentit molt bé. I llavors hem focalitzat també molt el treball en el 5 de 9 i el 4 de 9 amb agulla. Tot en una actuació que es podrà veure com sempre en directe a través de TAC12 a partir d'1:15 del migdia.